Gràcies, senyor president. Gràcies a les seues senyories per les seues intervencions. Especialment moltes gràcies als grups que sustenten el govern per la defensa d'este pressupost. Un pressupost que, òbviament, se fa dintre de les situacions que tenim. Jo vaig intentar contestar en 15 minuts a tot el que han plantejat les seues senyories. No és fàcil perquè vostès han plantejat moltes qüestions, però intentaré en aquests 15 minuts i en un poc d'indulgència del president poder contestar a totes les seues qüestions. Començaré per la senyora Meco. Me preguntava sobre el projecte de nova llei de renda, no se dirà renda garantida de ciutadania, tindrà un altre nom. Estem parlant d'una renda d'inclusió que volem que sigui aquesta ferramenta única de lluita contra l'empobriment. En aquest moment estem en la fase d'ultimar l'esborrany, que serà aprovat per la conselleria en el pròxim Consell de Direcció a meitat de novembre, i a partir d'ahir iniciar aquest periplo administratiu i burocràtic que ens porta a que aprovar una llei, una ordre, unes bases reguladores en aquesta comunitat és poc menys que fer el periplo d'Ulisses. Però en qualsevol cas volem, a més, que siga un projecte prioritari per a veure si en el primer trimestre, no crec que ja arribem en aquest últim trimestre a aprovar-lo com a projecte, però sí en el primer trimestre de l'any que ve. I per això precisament se segueixen mantenint les partides en el pressupost de pobresa energètica, pobresa infantil, perquè acabar aquestes partides per al pressupost de l'any que ve, quan la llei no va estar aprovada, perquè després també tindrem que veure quin és el recorregut així en les Corts, doncs no ens hem volgut arriscar a fer desaparèixer unes partides que van a seguir sent necessàries i ja, diguem, aplicar la llei amb totes les seues conseqüències a partir del 2018. Sí que hem incorporat les quanties que aprovaran les Corts, com no pot ser d'una altra manera, però també és cert, i per el que deia el senyor García, fer un canvi en les quanties. Quan estem en ple procés d'elaboració de la llei haurà resultat una burocratització i uns canvis que ens ralentisen una altra prioritat, que és les de 9.000 persones que ens trobarem en llista d'espera, poder-les posar dintre del sistema. Fer aquest canvi de quanties haurà suposat ralentitzar-lo. Aleshores, el decret llei que duguem a les Corts i que vostès ratificaren, el que feia era llevar el requisit, no llevar el requisit, sinó si el requisit del pla d'inserció familiar no estava en els mesos previstos per a resoldre l'expedient, doncs en aquest cas se tenia com a silenci, en aquest cas positiu per a la contribuyent o per a l'administrat. Per tant, no hem modificat les quanties abans, aniran modificades en el nou projecte de llei i que esperem que estigui en el primer trimestre de l'any que ve. Les prestacions de dependència que parlava vostè, senyora Meco, és de veres que només s'amplien en un milió i mig, però jo tinc que recordar-los que són ampliables. Quan uno fa un pressupost, i jo vaig a ser-los absolutament sincera, perquè així se parla molt de quadrar pressupostos, quan uno fa un pressupost en uns ingressos insuficients, que és el que passa en aquesta comunitat, doncs què fa? Doncs quadrar el pressupost de manera que puga fer front a les partides que no són ampliables i les que són ampliables deixar-les al nivell pràcticament d'enguany. Per què? Perquè jo una partida ampliable a meitat d'any puc demanar diners per ampliar aquesta partida. Ara, per a reforma de centres no. I no les puc fer si no les tinc en el pressupost. Aquesta és la raó. Vostè també ho ha plantejat, senyora Català, la raó per la qual les ajudes de dependència creixen només 1,5 milions és que són partides que podem ampliar a meitat d'any. Així de sincer li ho dic. Vostè sabe que jo soc franca. Jo no vaig a ficar en un pressupost que anem a vendre immobles per 10 vegades el preu de mercat. Això sí que és fictici. Això és enganyar. Jo no els vaig a enganyar. Totes les partides de crèdit ampliable que n'hi ha en aquest pressupost estan al ras. Al ras. Vostè parlava de les d'acolliment en família extensa. Hem pressupostat, diguem, les necessitats d'avui. El que tenim avui. Òbviament l'any que ve igual tenim més necessitats, però és un crèdit ampliable. Perquè les d'acolliment, per primera volta en la història, són crèdits ampliables. Entonces, què hem pressupostat? El mínim. Per què? Perquè a meitat d'any podem demanar més diners i podem ampliar aquest crèdit, perquè la llei ens ho permet. Aixina de sincera, i no hi ha més, a banda del tema de lo que l'Estat té que aportar en dependència, i que no, senyora Català,
N'hi ha un consens en totes les comunitats autònomes. La mitjana és el 18%. I en el cas de la comunitat valenciana, com sempre, jo no sé quin estigma tenim, és un 12. 6 punts per baix de la mitjana de les comunitats autònomes. Per què? Perquè vostè només pot comptabilitzar les prestacions directes. Vostè ha fet els números sobre les prestacions directes. Però el sistema de dependència no només són les prestacions directes a la ciutadania, són el manteniment de centres, són les residències, són el preu plaça, tot el conjunt d'atenció a les persones en situació de dependència és el que contempla la llei, que s'ha de pagar a mitges. No, claro, si jo a una prestació directa pot ser un assistent o un cuidador no professional, però hem de comptabilitzar també la persona que està en residència i que s'hi paga el preu plaça per la residència. I d'ahir també l'Estat té que pagar el 50%, segons la memòria econòmica de la llei d'autonomia personal. Llavors vostè el que té que agarrar és totes les partides i ahir fer el compte i veurà com li eix. La senyora Andrés ja li ha fet part del compte. Deia, parlaven també de la diversitat funcional, els bonos. Mire, han desaparegut, clar que sí, han desaparegut perquè això és un sistema antic. Quedava una persona, una, en bono. I aquesta persona ara té una prestació vinculada al servei, està dintre del sistema de dependència. Llavors ha desaparegut la partida, perquè ja no cal, perquè és el sistema antic. Ara estem en el sistema, construint el sistema d'atenció a la dependència, que ja no va per bonos. I la persona que estava en aquest cas, una, ha passat a cobrar una prestació vinculada al servei i per tant ja no té sentit aquesta línia pressupostària. Val? Les estades vacacionals. Les estades vacacionals no s'han reduït, s'han dividit. Val? Per què? Perquè l'IVAS atendrà les estades vacacionals. I és cert que les ajudes enguany han eixit tard. En això té vostè raó, i vostè també. Tenen raó, és cert. Ens ha complicat molt la vida el canvi que se va introduir en la llei 1/2015 d'Hisenda, que ha multiplicat la burocràcia i que fa que unes bases, una ordre, pues ara mateixa necessites més de 8 mesos per pagar-les, que és algo que estem intentant corregir, no? Que forma part d'aquesta herència que hem rebut i que probablement vostès, com no van poder aplicar-ho, tampoc sabien l'abast que tenia. Vull dir, vull pensar que ahir actuaren de bona fe, no? En qualsevol cas, les estades vacacionals s'han dividit. La part dels usuaris de residències de l'IVAS la cobrirà l'IVAS i la part que no són els usuaris de residències de l'IVAS la cobrirà la Direcció General. Val? I això és la raó per la que les xifres no són les mateixes. No s'ha disminuït, s'han dividit. Val? Més coses. Els amics que plantejava la senyora Meco. Miren, els amics tindran varios cometuts. Uno d'ells, elaboraran els plans locals de l'acolliment de les persones migrades. Cuidao, no ampliem, i per això li canviem també el concepte, no? Ampliem la idea, no són només les persones migrants que venen ací, és que també tenim persones emigrants que se'n van d'ací i que de repente una mare te ve i te diu: el meu fill s'ha trencat la cama en Gran Bretanya, què tinc que fer, a on acudisc? Aquestes coses també passen. Entonces anem a donar-li un caire global a aquestes oficines d'atenció a les persones migrants, a les que se'n van, a les que venen i també, òbviament, a aquelles que són desplaçades o refugiades, no? Que sent persones migrants pues, tenen un caire especial. No? Com dic, coordinaran els plans d'accions d'acolliment i l'elaboraran. Garantiran l'accés als serveis públics o orientarien l'accés als serveis públics a les persones migrants, coordinaran també els serveis socials en quant a les persones migrants, val? I participaran en els plans d'inclusió de les persones migrants. Val? La llei de serveis socials, senyora Meco, pues, necessitem un poquet de temps per a elaborar-la, perquè no volem que siga una modificació només de la llei de serveis socials. Volem que siga aquest gran text normatiu que arreplegue els drets socials de qualsevol valencià o valenciana que hagi nascut ací o que visca ací. I això és un text normatiu d'una complexitat extraordinària. Ahir entronca en el que deia la senyora Quiñonero quan deia: els infodona
quin és el, la estabilitat normativa, si van anar per subvenció, si demà algú pensa que aquesta subvenció no s'ha de donar, desapareixerà, per exemple, l'oficina Infodona. Tot això estarà en esta llei. Esta llei tindrà, serà el contingut dels drets i de la garantia d'aquests drets per part dels poders públics, en tot l'àmbit social. Val? I això necessita un poc de temps per a la seva elaboració i, a més, consens amb molts col·lectius, els col·lectius de treballadors de l'àmbit social, els col·lectius sindicals, els col·lectius, que, diguem, les entitats i ONGs que treballen en aquest àmbit, no? I en això estem. Però aquesta és la idea, senyora Meco. I jo no li vull avançar una data, perquè després d'aquestes coses jo saben que soc molt optimista, i després ve la senyora Català i me diu que els 22.000 expedients estan com estan, i té vostè raó, no són 22.000, ara li ho explicaré les xifres concretes. Enguany no anem a arribar a aquests 22.000, però era una xifra, diguem, que nosaltres parlàvem per a llevar-nos el tapó en 3 anys. Jo sí que crec que l'objectiu de llevar-nos el tapó que vostès mos deixaran de la dependència, deixes 45.000 persones en llista d'espera, anem a llevar-nos-lo en 3 anys. A finals del 2018 ens haurem posat al dia en dependència, però és cert que l'objectiu, diguem, fraccionat dels 22.500, enguany no arribarem, ara li explicaré les xifres, val? Bé, pues compte per a meitat de l'any que ve tindré l'esborrany de la llei, vale? En el tema dels infodones, el que se fa és fer públic un servei que era privat, vull recordar-li a les seves senyories, i això és un objectiu que està en l'acord de govern. Nosaltres així el que estem fent és seguir un full de ruta que és transparent i que tot el món coneix perquè està publicat, i els infodones el que fan és doblar-se. Efectivament, passem de 32 a més de 70, estem ahí entre 75 i 76, depenent de dos ajuntaments, val? I això té una línia pressupostària. El que abans ens costava 1.200.000 amb un contracte a una empresa privada, ara ens costarà 1.900.000 amb els ajuntaments, i doblem la xarxa, i a més una xarxa pública que te permet homogeneitzar l'acció, val? Que n'hi ha persones que tenen molta experiència, és que jo estic convençuda que aquestes persones se van a presentar a les places de convocatòria pública dels ajuntaments i van a guanyar aquesta plaça, perquè no sap ningú com elles el treball que s'ha fet durant aquests anys. Però, òbviament, quan uno vol les xarxes mercantilitzades dur-les a lo privat, això té un cost i un impacte. Indesitjable, clar que és indesitjable. Però fem xarxa pública o no la fem? I al final tenim que prendre decisions. Però és que estic convençuda, les dones que han estat treballant en esta xarxa van a anar a aquestes convocatòries i van a tindre les places, perquè ningú té més experiència que elles. I a més van a tindre un treball públic. Van a tindre un treball públic. I ninguna empresa se durà la plusvàlua de la seva faena. I van a tindre un treball estable, ben remunerat i no deslocalitzable. I a més anem a doblar la xarxa. En el tema del poble gitano estem treballant les dones gitanes. Estem treballant especialment, és més, ja se nota que a les reunions no només venen homes, com passava al principi, de directius, sinó que han entès que esta conselleria vol que la igualtat de gènere també se plasme en la representació de les entitats, i en aquest sentit s'està treballant, i a més hi ha entitats que estan treballant molt bé en esta qüestió. És de veres que la estructura probablement d'igualtat, senyora Quiñorero, li falta molt, però hem pujat un 17,1%, que està molt per damunt de la pujada general de la conselleria i de la pujada general del pressupost de la Generalitat, no? Però sí, és cert, anem a ampliar la xarxa, per primera volta anem a tindre una xarxa de lluita contra la violència de gènere, que jo crec que és important, una xarxa com a tal i no recursos dispersos, no? Senyor García, vostè pot estar tranquil en aquests 1.325 milions, en tot cas, si mos lleva algú la sonya és als membres del govern, però és l'única manera... No, pot estar tranquil per lo següent, perquè, mire, sap què passa? Això és una partida transparent. És un ingrés transparent, que és el que reivindiquem al govern d'Espanya per a posar-nos en la mitja de despesa, no el que ens tocaria, que estaria al voltant, segons els experts, entre 2.400 i 2.500 milions d'euros. Nosaltres no volem fer el que se feia abans. Sap vostè el que se feia abans? Abans s'introduïen partides, aquestes sí, mentideres, no hi ha fictícies, mentideres, que se dia, aquí tinc un edifici que vull vendre per 500 milions. I tot el món sabia que això no s'anava a vendre.
i se computava com a ingrés. La venda d'un edifici que igual valia 100 i s'anava a vendre per 500. Així no se feia el pressupost abans. I este govern el que ha dit és que la transparència, el que també té que incloure, és dir-li la veritat, el primer a les seues senyories. I la veritat és que n'hi ha 1.325 milions, òbviament, que és un ingrés que se puga tocar, no, ho sabem tot el món, és una reivindicació al govern d'Espanya, per a posar-nos en la mitjana de la despesa. Això, al final, quines conseqüències té? Pues no tinc que explicar-los, no? Si aquests ingressos no venen, pues tindrem, això serà dèficit. Que això va en contra de l'estabilitat, de la llei d'estabilitat? Probablement. Però sap vostè la diferència, senyora Català, entre el seu govern i el nostre? Entre incomplir la llei d'estabilitat i incomplir la llei de dependència, jo m'estime més incomplir la llei d'estabilitat. Això és la diferència. I al final és això, que això són faves comptades. O incomplim la llei de la dependència, o incomplim la llei d'igualtat de gènere, o incomplim la llei de lluita contra la violència de gènere, o incomplim la llei d'estabilitat, a no ser que ens donen el sistema de finançament que es pertoca. I això és la tria que fa este Consell. Val? Lo dels cuidadors no professionals. No és una qüestió de perquè més barat. Aquí les famílies, senyor García, fan unes prioritats i s'atén a aquestes prioritats. Per què? Perquè jo entenc que una senyora que, per a, que tal com està el mercat laboral té que anar per ahir a fregar pisos perquè li paguen 400 euros al mes i té a sa mare en situació de dependència, preferisca que li paguen una prestació de cuidadora no professional i cuidar ella a sa mare. Si jo ho entenc, si jo ho entenc, no només per raons econòmiques, també per raons afectives, doncs n'hi ha gent que vol cuidar els seus familiars i gràcies que tenim una societat on n'hi ha gent que encara vol cuidar els seus familiars i que no ens hem convertit en una societat gelada i una societat que no se fa càrrec dels seus... Vaig de seguida. Dels seus familiars, doncs gràcies que tenim una societat així. Per tant, no s'està triant per aquesta raó, sinó per raó de lo que la família fica en el PIA com a prioritari. ¿Vale? Transferències als ajuntaments, senyories, n'hi ha quasi 40 milions d'esta conselleria que s'incrementen de transferències als ajuntaments, en concret 38,4 milions. 38,4 milions entre totes les transferències, 38,4 milions en tots els conceptes. Això és molt, Són 40, és quasi el que té el Fons de Cooperació Municipal. I això ve a reforçar les polítiques de remunicipalització. No és cert, senyora Català, que nosaltres ja ens hem dit ai, Iñás, tens la competència i no estan els diners. Són quasi 40 milions d'euros, que són molts diners. I l'any que ve n'hi haurà més. L'any que ve n'hi haurà més. L'assistent és la nostra gran aposta per enguany, però de moment no tenim molta demanda i estem promocionant ixa figura. ¿Vale? Vaig un poc més ràpida, si no... Les 3.300 sí, places. Vaig a seguir, és que són 10 minuts, és que, si, que me sap mal no contestar. Va tindre 5 minuts més, després se'n recorda. Sí, però m'agradaria contestar perquè ells també tinguin després la possibilitat de rèplica i no perquè jo m'haig de deixar de contestar, si vostè és tan indulgent, computant el temps que hem parat. Miren, les 3.300 places residencials, i ho ha dit ja la senyora Andrés, estan en el capítol 2, en el programa de gestió de centres i programes de persones majors, en concret 64,78 milions. Són part del segon terç d'accessibilitat, part, val, de les 2.158 que el Tribunal declara il·legal, però si vostè resta de les 3.300, per tant queden 1.142 noves. Vale? Això també és una qüestió que tenia vostè. El programa Hàbitat està en el programa comunitari, vale, d'acció comunitària, senyor García. A més, n'hi ha una partida per a aquest tipus d'inserció, que jo estic d'acord amb vostè, de 800.000 euros, correcte? I el que passa és que no podem desmuntar tampoc el sistema que teníem fins ara, perquè això és algo que hem d'anar introduint a poc i aquesta fundació també no pot fer-se càrrec de tota la política que se fa fins ara. Val? Els PEIs ja ho he explicat, en família extensa, tinguen en compte que els PEIs d'acolliment familiar pugen en el seu conjunt, el que passa és que n'hi ha un desdoblament per atendre l'acolliment especialitzat que abans no estava. Miren-ho també quan miren els diners. I el que li he dit, en família extensa està al ras, però és un crèdit ampliable, li ho he explicat abans. Bé, senyora Català, no vaig entrar en el global, més o menys he apuntat ja sobre el que ha dit el senyor García, dels 1.300 milions, etc. Mire, el counter 409 del que vostè parlava, que ara n'hi ha 54 i abans n'hi havia 8, doncs pues mire, precisament, per una cosa que vostè ha dit, esto era una cuenta opaca. Sí, senyora, era un counter opac quan governaven vostès. Ara no, i per això s'aflora. Una cosa és tindre
tindre una partida extra pressupostària i una altra cosa és tindre factures en el calaix, que és el que tenien vostès. I ara les factures en el calaix estan en este compte, amb la qual cosa ha deixat de ser opac. No és un compte opac, és un compte extra pressupostari, que no és el mateix. Val? Deia vostè també el tema de l'aportació suplementària que fan els usuaris. Mire, els usuaris en centres de dia no paguen ja un euro, ni un euro. Més, quasi 5.000 persones que no paguen res. Aporten en residència, però els han tornat les pagues extraordinàries que vostès confiscaven. Però per què ara n'hi ha més ingressos? Senyora Català, i vaig a les xifres. Perquè ara n'hi ha de 7.909 nous beneficiaris al sistema de prestacions des de que entrà este govern. Des de l'1 de juliol de 2015 s'han incorporat 17.905 nous beneficiaris al sistema. Quanta més gent n'hi ha en el sistema, més ingressos se té per l'aportació suplementària. Mire, des de l'1 de juliol al 30 de setembre de 2016, val? De l'1 de juliol de 2015, 30 de setembre, queda aquesta xifra, 17.905 nous beneficiaris. Això està certificat per un funcionari. Suposa que vostè no dubtarà del certificat d'un funcionari públic de la Generalitat. En concret, per el subdirector general d'Envelliment Actiu i Autonomia Personal. Això vol dir, si tenim en compte que ara n'hi ha pendents 32.746 persones, val? 32.746 persones estan encara en llista d'espera. Això vol dir que hem reduït la llista d'espera en 13.000 persones en 15 mesos, en 14, perquè és a 30 de setembre. ¿Vale? Eixes són les xifres, senyora Català, certificades per el funcionari, el subdirector de la Generalitat Valenciana. No les dic jo, es diuen els funcionaris. Dels ajuntaments ja li he dit, el marc estable de finançament, en això té vostè raó, senyora Català, i això se solventarà... el síndic, més bé, perquè vostè ha llegit el que deia el síndic, que, per cert, també ha llegit que el síndic diu que el canvi de model és incontestable. Això també queda seu. Estem treballant en el decret de dependència i la llei, esta macrollei, també li donarà la estabilitat a l'infodona, a les transferències que hem fet de competències concretes als ajuntaments. Val? Però en això té raó, tenim que treballar la normativa, però havíem de començar en Alacant a fer aquest canvi, per què? Perquè la comanda de gestió que vostès encomanaren s'acabava i teníem que complir la legalitat. Jo crec que he contestat a quasi tot. En tot cas, com queda algun minut més, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora vicepresidenta. Seguirem després. Per acabar, i espero que no acabarà amb la seva paciència. No, en absolut. Dos dades que s'havien quedat abans per contestar. Una, la de les barreres arquitectòniques té la mateixa dotació que l'any passat, 240.000 euros, la de l'eliminació. Si no, en tot cas, és la informació que jo tinc. I lo de les germanites d'ancianos desamparados, que se m'ha quedat abans també en el tinter. Mire, era l'única línia nominativa que quedava en esta conselleria i van a concórrer en concurrència competitiva com totes les demés. És més, avui estan reunides amb la directora general i estan encantades, senyora Català, no tinga vostè... I miren, l'altre dia presentant el projecte, queda't a prop de la reordenació del sector residencial, me convidaren per a que anara allí a veure-los a Santa Mònica. O sigui que no se preocupe, van a entrar... però on entren totes les entitats per concurrència competitiva, transparència, igualtat d'oportunitats i aquestes coses que hem tingut que posar en marxa nosaltres perquè el seu govern pues, feia les coses d'una altra manera per ser amable. Dit això, amablement, no se torne a atrevir a dir-me que vinc així a mentir. No se torne a atrevir a dir-me que jo vinc així a mentir. Jo me puc enganyar, senyora Català. Me puc enganyar i li puc donar a vostè una xifra o una dada que no siga correcta. O me puc enganyar o pecar d'optimisme i fixar un objectiu que després, com li he dit, en els 22.000 expedients, pues mire, no arribarem enguany, però sí que en el ritme que portem el tapó el desfarem en 3 anys. Però jo no mentisc, senyora Català. Això caracteritzava els governs que han presidit este govern. Tan sincer ha sigut que li he explicat lo dels crèdits ampliables i perquè aquestes partides estan al ras
Si en mi sempre va a trobar franquesa, me puc enganyar. L'any passat me vaig enganyar en els inspectors per a complir la llei i enguany ho he corregit. Sap vostè que no som iguals. Entonces, això de creer el ladrón, que tot és de su condició, no m'ho aplique a mi, senyora Català. Per exemple, quan vostè fa trampes en el tema d'Infodona i me diu hasta el 2013, ho portava a Creu Roja, efectivament, senyora Català, hasta el 2013. I en el 2015, què ho portava quan nosaltres aplegàrem? No, no, però vostè fa trampes, eh? Vostè fa trampes, deixa'm acabar, per favor, que jo també l'he escoltat a vostè i també costa, costa. Vostè ara aguante-se un poquet. Vostès privatitzaren, el govern on vostè estava privatitzà ese servei, mercantilitzà ese servei, perquè efectivament havia sigut Creu Roja, que no és el mateix, perquè les entitats sense ànim de lucre representen l'interès col·lectiu, no l'interès empresarial del benefici que representa una empresa legítimament. Per tant, vostè me diu, hasta el 2013 ho portava Creu Roja i ho deixa aixina a caure, però és que ara ja no ho porta perquè vostès ho privatitzaren i nosaltres ho anem a dur a l'àmbit públic, que és on ha d'estar. Això sí que és fer trampes. Els números, mire, senyora Català, per a la seva informació, els números de l'Imserso no són oficials. Per què? Vaig a dir-li, ja que vostè no s'ho ha estudiat, que jo li recomano que seguisca el consell del senyor Andrés, per què? Perquè els dades de l'Imserso sobre dependència, on se certifiquen, senyora Català? En el Consell Territorial. I per què no se convoca el Consell Territorial? Perquè el govern d'Espanya sap que aquestes xifres no se van a certificar, ni per aquesta comunitat ni per ninguna altra. Això que jo li he dit és un certificat. Vostè veu ahir, certifica un funcionari públic de la Generalitat Valenciana, no un director general, no un secretari autonòmic, no esta vicepresidenta, un funcionari, subdirector general d'envelliment actiu i autonomia personal, certifica els números de la dependència. Això és un document públic. Suposo que vostè no està acusant a un funcionari públic de la Generalitat de mentir o de falsedat en un document d'esta categoria. Suposo que no. I després, en el tema de la normativa, ja li ho he dit i li ho he reconegut, tenim que millorar la normativa i estem treballant en ello. I ens està duent més temps del que desitjaríem per uns canvis normatius que feu el seu govern de la llei per a lo que me queda d'estar en el convento. Vostès ja sabien que no anaven a governar i varen dir, vos anem a apanyar. I efectivament, i pagarem la noveta, ara estem precisament en la llei d'acompanyament corregint algunes d'aixos regalets enverinats que vostès ens deixaren. I diu, una persona amb necessitats no sabrà a quina llei acudir. No, senyora Català. Una persona amb necessitats acudirà als seus servicis socials de base. Aixos que vostès volien desmantellar. Perquè una persona amb necessitats o sense necessitats no necessita acudir a ninguna llei. Ha d'anar als seus serveis socials de base i que allí li solventen el problema. Eixos que vostès durant anys han maltractat, han ningunejat, desviaren la dependència perquè no se fiaven dels serveis socials de base i la privatitzaren en Avapsa per a ficar allí tot el que vostès volgueren ficar i maltractaren un sistema que any rere any ens ha posat a la cua en el tema de la dependència. I sí, senyor García, tenen raó les plataformes de la dependència i tenen raó les persones en situació de dependència, clar que la tenen, clar que és excessiu que estiguen 3 anys esperant. Clar que ho és, senyor García, però a mi en la cartera no me donaré una vareta màgica. La primera que se desespera en això soc jo, perquè la que li lleva per la nit la son a això és a mi. Però ahir estem, de 7.905 persones que quan aplegàrem al govern no estaven en el sistema de dependència i ara estan. I això és el que quebra el sistema. Vostè diu, quebramos el sistema. No, senyora Català, el que quebra el sistema és tindre 45.000 persones en llista d'espera. El que quebra el sistema és tindre 20.000 persones en llista d'espera de renda garantida. El que quebra el sistema és la indolència en la gent més vulnerable d'este país, que ara està trobant respostes. Que tindrien que ser més ràpides? Doncs segurament sí. Però en el que tenim estem fent un esforç titànic. Sí, senyora Català, un esforç titànic, perquè el que vostès ens deixaren només es pot arreglar amb un esforç titànic. Moltes gràcies, senyoria.